Hola, com esteu? Com esteu tots? Bé, avui us portem 5 pel·lícules que creiem que poden arribar a motivar la gent, no? Diguéssim, poden arribar a motivar aquests esportistes que falta, doncs, aquest punt mental. Com sabeu, el futbol no tot és tècnica i tàctica, la part mental juga un paper molt clau i aquestes 5 pel·lícules creiem que us poden ajudar a desenvolupar aquesta part mental. Comencem! La primera pel·lícula que us porto és El Guerrero Pacífico. És una pel·lícula molt enriquidora en el sentit mental. Parla d'un noi que és gimnasta i es lesiona de gravetat. Això fa que els seus somnis de poder arribar als Jocs Olímpics s'esvaeixin, però acaba coneixent una persona i aquesta persona l'ajuda a desenvolupar la part mental. Parla de com podem treure'ns el soroll que tenim al cap i arribar a motivar-nos per poder aconseguir els nostres objectius. I no us faig més spoilers, espero que us agradi molt la pel·lícula. És una mica antiga, però segur que us encantarà. La basura está aquí. Esta es tu primera lección. Sacar todo lo que no necesitas de tu cabeza. La següent pel·lícula que ens centrarem avui és Rocky. Bé, de fet, tota la saga és molt bona de Rocky, però avui em vull centrar en Rocky V. De fet, Rocky V és quan en Draco mata l'Apollo Creed en combat. Apollo Creed recordem que és el millor amic de Rocky Balboa, i com passa per uns processos mentals de motivació i va a Rússia, a Rocky Balboa, a entrenar-se amb el fred de Rússia, amb totes les adversitats, i com acaba superant en Draco a la final, no, diguéssim. Penso que és una pel·lícula molt bona de veure, on el qual us ajudarà a motivar-vos, no, a continuar fent el que feu. I res, no us deixo amb aquesta pel·lícula que és, la veritat és que és molt bona. La següent pel·lícula és Creed. Després de la saga de Rocky van treure la saga Creed. Hi ha dues pel·lícules, em sembla. Us podeu veure la primera i la segona, no? Però la segona és la que és realment bona, en el qual el fill d'Apollo Creed, que és el que mata Draco, s'enfrenta amb el fill d'en Draco. I Rocky és l'entrenador, i com passa per un procediment que al principi perd, però després, mitjançant l'entrenament i la preparació mental, acaba guanyant en Draco a Rússia un altre cop. Vull dir que és com una repetició de Rocky V, però versió moderna, però jo crec que us agradarà molt. La següent pel·lícula que trobem és La recerca de la felicitat, protagonitzada per en Will Smith. És una pel·lícula molt sincera, us ajudarà a saber que en aquesta vida ja poden haver-hi adversitats, però que heu de continuar amb el vostre objectiu i que al final es tira endavant els objectius, no? No és una pel·lícula on parla d'esport, però és una pel·lícula on parla de la vida i com un pare, com és en Will Smith, del seu propi fill, que també protagonitza la pel·lícula, tiren endavant adversitats, com per exemple estar a la ruïna o haver de donar sang per poder tindre algun ingrés, no? Molt bona pel·lícula, no us faig més spoilers, però mireu-la. Y yo estaba por debajo de la media, de modo que seguramente acabarás en ese nivel más o menos, así que... Mira, tú destacarás en muchas cosas, aunque en esta no te quiero ver aquí fuera noche y día lanzando este balón, ¿vale? Vale. Bien. Venga, tira. Nunca dejes que nadie te diga
que no puedes hacer algo. Ni siquiera yo. ¿Vale? Vale. Si tienes un sueño, tienes que protegerlo. Las personas que no son capaces de hacer algo te dirán que tú tampoco puedes. Si quieres algo, ve por ello. I punto. I l'última pel·lícula, molt coneguda també, suposo que la deveu haver vist, és Invictus. Invictus és una pel·lícula protagonitzada per en Matt Damon i en Morgan Freeman, dos actorassos de Hollywood. Parla molt bé doncs, del racisme i com l'esport doncs, pot unir persones que són diferents, que hauria de ser així, però com que tenim aquest problema del racisme, doncs crec que Invictus és una pel·lícula molt bona per veure ara actualment i reflexionar sobre el que està passant aquests moments. Bé, doncs, aquí tenim les 5 pel·lícules que us hem aconsellat i espero que us agradin i que tragueu el màxim profit d'elles i que us inspirin per poder-vos motivar com a futbolistes o inclús com a esportistes. Vull dir, aquestes pel·lícules són motivadores per qualsevol persona que les pugui veure i entendre. Recordeu, subscriviu-vos, aquí teniu la rodona aquesta, cliqueu i us apareixerà per subscriviu-vos, o també podeu mirar el vídeo que més interessant ho trobo a YouTube, que podeu veure. I res, ens veiem al pròxim vídeo. Adeu! Adeu!